Segur que fem moltes coses durant la jornada. Algunes les fem perquè volem, anar al cine, al gimnàs, i altres perquè toca fer-les, treballar, les feines de la casa. Hi ha qui s'adona que tot el que fa està molt bé, però que li falta alguna cosa per sentir-se del tot ple i satisfet. És llavors quan sorgeix una idea. I si faig alguna cosa pels altres, per ajudar els altres? I si faig voluntariat? Ser voluntari és una elecció personal. Ningú no ens hi obliga. Ajudar és fer alguna cosa altruista, sense retribució econòmica, la motivació principal de la qual és la solidaritat, perquè els beneficiaris d'aquesta acció sempre són els altres. El voluntariat dona resposta a necessitats o problemes socials. No té com a finalitat satisfer les persones voluntàries, tot i que qui fa voluntariat sempre reconeix que rep molt més del que dona. Abans de prendre la decisió de ser voluntari, cal tenir molt present què és el que implica. Per ser entès com a voluntariat, cal que es faci dins d'una organització, perquè el voluntariat no es pot fer d'una manera improvisada o espontània. La força del voluntari és el resultat de la suma de forces individuals que treballen en equip per un objectiu comú. Per això, la decisió de fer un voluntariat és lliure, però un cop presa, sí, jo vull ser voluntari, cal assumir un compromís i una responsabilitat vers les persones a qui anirà adreçada la voluntat d'ajudar. Un compromís que també s'estableix amb l'organització que ho fa possible. El Telèfon de l'Esperança és una d'aquestes organitzacions que ofereixen la possibilitat de ser voluntari. El Telèfon de l'Esperança és un servei d'atenció telefònica anònim i confidencial en què els voluntaris i voluntàries som la veu amiga que acompanya les persones que estan soles o que s'hi senten. Hi ha persones que ens truquen en moments de desesperació. Nosaltres les ajudem a reflexionar en aquests moments d'incertesa, oferim calma a qui pateix i mirem d'obrir una porta a l'esperança. No pretenem solucionar els problemes, ni dir què cal fer o què no s'ha de fer, ni tampoc si està bé o malament el que es fa o s'ha fet. Només busquem acompanyar la persona que truca i ajudar-la a trobar opcions per a afrontar la situació que està vivint. Els voluntaris mirem de posar tot el cor i tota l'estima a escoltar les persones que truquen. Ho fem sense pauses, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. Si vols formar-ne part, informa't. 93 202 02 60. I si et cal parlar amb algú, truca. 93 414 48 48. Al Telèfon de l'Esperança sempre hi trobaràs algú que t'escoltarà amb el cor.